l'Ajuntament de la ciutat de València comença la seva conversió en una gran zona per a vianants. Des de dilluns passat està tancada al trànsit rodat. La retirada dels semàfors i el canvi de l'asfalt formen part dels treballs del Servici de Mobilitat Sostenible de cara a convertir esta plaça per a la ciutadania. L'alcalde de la ciutat, Joan Ribó, va fer referència a com amb estos treballs apareix la memòria de la ciutat, el sòl de pedra rodada per on circulava el tramvia. I va fer insistència també en el canvi de protagonisme que passa dels cotxes a les persones. Entre els treballs previstos per l'Ajuntament per als pròxims dies es renovarà l'asfalt i s'habilitarà la senyalització i mobiliari urbà. D'esta manera, es delimitaran els 12.000 metres quadrats de nou espai que recuperaran els vianants. Igualment, s'habilitarà el futur carril d'autobús. Recordem que per este carril circularà la nova línia C1 Centre Històric, en estos moments desviada per Poeta Querol. Esta línia circularà pel carrer de la Pau fins a la plaça de l'Ajuntament i farà una parada a la plaça de la Reina. Hem de dir que esta línia està formada per autobusos híbrids o elèctrics per a reduir les emissions contaminants. Finalment comentar que, segons les estimacions, la plaça estarà preparada per a dilluns que ve, dia 11 de maig, que serà el primer dia de la primera fase de la desescalada. Estem davant d'un moment, jo crec que molt important per a aquesta ciutat. Quants anys fa que aquesta plaça era una gran rotonda per a cotxes? Jo en aquests moments no sé dir-ho, però jo sempre l'he vist a Xina. Entonces, crec que avui estem fent un canvi en la mobilitat d'aquesta plaça molt significatiu i és un canvi que d'alguna manera jo no m'atreveria a dir que és un canvi històric, però sí que és un dia molt significatiu. El que esteu veient ací, que és el final d'un tipus de plaça on manaven els cotxes, passem a una altra plaça, on manaran els vianants. Serà una plaça, la plaça més important de València, serà una plaça fonamentalment per a vianants. I jo crec que això tots ho hem de celebrar. Això anava a passar el 23 de març, però no va passar el 23 de març, com sabeu, perquè va haver un estat d'alarma que ens va obligar a prorrogar-ho. En el moment que hem pogut, ho posem en marxa. I ho posem en marxa amb alegria, ho posem en marxa amb la convicció de que la immensa majoria de les valencianes i els valencians recolzen aquesta posició i ho posem en marxa en consonància amb totes les grans ciutats espanyoles i europees que en aquests moments fan una aposta per unes ciutats saludables, fan una aposta per unes ciutats on l'espai públic siga un espai cada vegada més per a les persones i un poquiu menys per al cotxe privat. Per tant, satisfacció. Avui és un dia on canvia d'una manera simbòlica moltíssim la mobilitat en la ciutat. Avui hem tingut una comissió de seguiment i hem decidit que el proper divendres anem a convocar un ple extraordinari per a convocar i per a crear una comissió per a la reconstrucció de la ciutat amb la participació de tota la societat civil valenciana. Ho anem a fer, com vam acordar el passat dia, mitjançant una comissió, mitjançant les normes de l'Ajuntament, però amb una voluntat clara. Volem que en aquesta comissió participen totes les persones que d'alguna manera tenen rellevància en aquesta ciutat, els sindicats, la patronal, les grans institucions, la Federació de Veïns, etc., perquè pensem que hem de canviar moltes coses, que hem de plantejar-nos
que la ciutat ha de ser una ciutat més saludable, amb més espai públic, ha de ser una ciutat que pense més en totes les persones i ha de ser una ciutat que pense en el futur en criteris de sostenibilitat. Per tant, repetir, el divendres convoquem una comissió per a tindre un procés de reconstrucción de la ciudad de Barcelona. En donde la plaza del Ayuntamiento por fin será de nuevo una plaza, porque hasta el día de hoy era la rotonda del Ayuntamiento y gracias a esta recuperación de espacio público, por fin, desde el próximo lunes será la plaza del Ayuntamiento. Una actuación que va encaminada, una actuación muy oportuna porque va encaminada en ese proceso de recuperación de espacio público para ganar espacio para los caminantes, los viandantes. Que podamos pasear desde el pasado sábado significa que lo podamos hacer en las mayores condiciones de seguridad, manteniendo las distancias entre nosotros. Y eso conlleva a que cada vez más estos procesos de retirada de espacio de vehículos privados en favor de los viandantes tienen que ser una realidad. La plaza del Ayuntamiento ha empezado hoy, tenemos más o menos previsto que acabe lo que es la actividad de fresado y asfaltamiento el próximo día viernes, para ese fin de semana que Movilidad hiciera las actuaciones pertinentes y por lo tanto el lunes, que además es el primer día de la primera fase de la desescalada, pudiera ya estar lista. Y empezar a trabajar en otros proyectos como el de Pérez Galdós, Giorgeta, Plaza San Agustín, que queremos acelerar esos procesos que teníamos ya encaminados de recuperación de espacio público para que podamos caminar en condiciones de seguridad. Porque esto tiene que ser una oportunidad también. Lo veníamos hablando también del plan de reconstrucción. El plan de reconstrucción es sobre todo porque tenemos que tener claro que Valencia no va a ser la misma ciudad que dejamos en marzo de 2020, pero tampoco tenemos que resignarnos a que sea una ciudad peor. Tiene que ser una ciudad donde lo que podamos aprovechar de bueno se tiene que convertir en oportunidades y en certezas positivas. Y una, desde luego, es la recuperación de este espacio. Pero no queremos hacerlo solos, queremos hacerlo con toda la sociedad. Por eso en ese plan de reconstrucción queremos invitar a todas las entidades para que decidan esa Valencia post-crisis conjuntamente y así evitar otros errores del pasado como la crisis del 2008, en donde podemos salir todos juntos y juntas de esta crisis.